23 diumenge de festa major i, per tant, missa solemne. Així, els cardeuencs han aprofitat per reunir-se a l'Església i celebrar la Mare de Déu d'Agost. El 15 d'agost és el dia de la Mare de Déu d'Agost. Aquesta data coincideix, doncs, amb un dels actes més místics de la festa major, la missa de diumenge al matí. En aquesta celebració es recorda la mort i la pujada en cos i ànima de Maria de Natzaret i, per recordar-ho, són molts els cardedeuencs que han assistit a l'acte. La missa d'enguany ha estat precedida pel mossèn de Sabadell, que amb diverses lectures i cants ha fet honor a la patrona del poble. La tradició diu que, aprofitant que aquesta data cau enmig de l'estiu, molts pobles hi celebren les festes majors i Cardedeu, des de fa segles, que dedica el matí de diumenge a rememorar-ho. I ara toquen entremesos. Entremesos? On són? Ah, clar, no, a Cardedeu, els entremesos és una festa que ens ve des de l'edat mitjana. I és que, de fet, entremesos pot voler dir moltes coses. El cas de la cultura popular és una figura o conjunt de figures que apareixen amb motiu de les festes i celebracions. Aquest és un terme que aparegué durant l'edat mitjana. Els entremesos del 15 es van poder veure ballar els gegants, els bastoners amb el debut de la colla infantil, el ball del berro, el ball del gegant Montseny, ball de figures, amb la inestimable col·laboració d'en Llucifer i la Diablesa, l'auca dels nans i, per acabar, una sardana ballada per a tothom. L'acompanyament musical va a córrer a càrrec dels grallers del Ganxet i la Tres Quartans del Gall. Del planeta Traca han arribat dues noies al polvorí i han demanat ajut als nens, perquè hi ha silenci per tot arreu i aquest silenci s'ha de trencar amb un soroll i han començat a petar globus. Els nens que estaven a la plaça Sant Joan escoltaven una curiosa història que explicaven dos estranys personatges sobre un planeta en el que no se sentia cap soroll. En la petardada va arribar el moment de trencar aquest silenci. Els globus s'havien de petar amb el peu, amb la cama, amb el cul, amb la panxa, i tampoc no podien faltar els globus d'aigua. Amb la calor que feia, ja anava bé mullar-se una mica. El soroll dels globus al petar es va barrejar amb les alegres rialles dels nens i les nenes. I, per acabar, es va fer el clàssic joc de les cadires, amb la particularitat que cada cadira tenia sobre un globus que s'havia de petar al seure. Alguns es resistien, però, insistint una miqueta, tots van quedar rebentats.
Estanislas Stepanek amb el violí i Carles Reig amb el piano ens han ofert un concert de música clàssica barrejant autors catalans i internacionals. Entre les diverses varietats de música que s'han escoltat durant la Festa Major, no hi ha faltat la més clàssica. El concert va fer-se a la nova pista coberta, cosa que va agradar al públic assistent. 11 peces són les que es van poder sentir. Tempo diminueto, adagio, humoresca, Saints le signe, dansa hongaresa número 6, cançó i dansa número 1, dansa hongaresa número 5, soneti de la rosada i casardes. Coneixeu l'home foca? I algú que faci malabars amb un aro gegant? Doncs el cercavila del Garito, el Garitart, ha apropat a nens i nenes aquests i molts altres personatges. A ritme de l'orquestra Sant Celoni, els més petits han anat trobant a les diferents places i racons del poble petits espectacles fets amb molta imaginació. Han aparegut pallassos davant dels Verdi, equilibristes s'han apoderat de la plaça de l'Església. Els malabars i els jocs han omplert Sant Corneli. D'alguna manera podem dir, doncs, que durant la tarda de diumenge el Garito ha convertit Cardedeu en una petita i alternativa pista de circ. I un altre espai que no podia faltar per aquesta festa major és el Casal d'Avis. Uns vells coneguts del Casal d'Avis, el duo Ritmo, amenitzen aquesta tarda de diumenge amb el gran ball del casal. Diumenge el Casal d'Avis també s'obria la festa major. El tradicional ball dels diumenges del casal s'incorporava al programa. El pati del casal s'omplia de majors de 65 anys amb ganes de gresca al ritme del duo Ritmo, tot un clàssic d'aquestes trobades musicals. Cadascú a la seva manera mostrava les seves dots de ball. Matrimonis, amigues, qui més qui menys es movia al ritme dels passos dobles i als ritmes llatins. Alguns més que d'altres, però, com aquest grup d'homes que s'estimava més veure ballar les dones asseguts a l'ombra dels arbres. Els balls col·lectius també van ser protagonistes de la tarda. L'última nit de Festa Major el Polvorí ens convida a gaudir una estona d'humor català i, a més, a ballar amb ells al ball de l'APM. Un gag del tricicle va ser la primera imatge que es va veure a la pantalla i així moltes més imatges diferents. L'acte començava amb la projecció d'imatges i gags de tot tipus d'humor català, com el tricicle, plats bruts, acudits de l'Eugenio, Polònia i no podien faltar els gags de l'APM. Un cop ja s'havien passat alguns gags va venir la part més emocionant de la festa de l'APM, el ball. Abans de començar va aparèixer l'home APM de Cardedeu a explicar com funcionaria. La gent tan sols havia de mirar la pantalla i seguir els passos del ball. La plaça es va omplir de gent que ballava, gent de totes les edats, tot i que la majoria eren joves. L'objectiu de Filomena Produccions, que va ser la promotora de l'acte, és enviar el vídeo del ball a la Televisió Pública de Catalunya i, per suposat, poder sortir a l'APM. Van fer el ball dues vegades per veure si la segona podia sortir millor i poder ser la que s'enviés a la tele. Un cop la gent ja estava cansada, es van seguir produint més vídeos del millor de l'humor català.